1649, a un turó agrest, va aparèixer el grup dels Diggers fent sentir el clam de la gent contra terratinents i les seves lleis. Eren desposseïts reclamant allò que és seu. En so de pau venim a llaurar i sembrar, a treballar la terra comunal per fer-hi créixer el gra. La terra és divina. Bon dia a tothom. Bon dia. Volia començar donant gràcies a la Cooperativa en Terra Catalana i a l'Ajuntament d'Arbúcies perquè ha organitzat aquestes jornades, la primera jornada cooperativista d'Arbúcies. Em sembla que és molt... també està molt relacionat amb el que explicaré jo ara, que no és el tema del cooperativisme. Té una història més modern, però això ve de terres més antigues que ve del comunal, no? Ja ho veurem. No estic molt acostumat a parlar en públic. És la meva presentació, la 25 presentació que faig, però no m'acabo d'acostumar, soc una persona molt divertida. Vale? No soc ni escriptor professional, ni historiador professional, soc autodidacta i tampoc és el tema de presentacions, no és el meu. Jo soc enginyer informàtic, suposo que vaig escollir la professió perquè és un tema més introvertit, estar sobre una pantalla. Però bueno, també estic molt content d'estar aquí al Museu Etnològic del Montseny de la Gavella, com han dit diverses persones ja, que és un lloc molt bonic de veure i que està molt relacionat també amb el que explicaré del Comú, perquè parla d'aquest museu, parla de temps passats, no? De la història d'aquí, del Montseny, de com la gent vivia i tal. I el títol d'aquesta presentació també, bueno, si vols passar, és molt, molt adient també, però per reconstruir el comunal s'ha posat aquesta presentació, aquest nom. I bueno, hi ha a la web, hi ha un blog que es diu Reconstruir el comunal, que l'ha fet hi ha gent que ha col·laborat en el llibre i ha fet aquest blog també, que és molt interessant. Us recomano que el visiteu perquè bueno, parla no només de coses que surten al llibre, sinó de moltes més experiències, de temes comunals i de relacionats amb cooperativisme, etc. No? I a més, fa uns dies va sortir una entrevista a la revista La Marea, a la revista mensual, em sembla que és La Marea, que van fer una entrevista a l'Ivan Miró, que és un soci fundador de la cooperativa La Ciutat Invisible, i parlava d'això, parlava de cooperativisme, i deia que... i parlava també, li van preguntar sobre els béns comunals, etc. Sembla que ara el tema dels comunals és una cosa que... això és una cosa que està tornant una mica a l'escena pública, no? I deia que cooperativisme agrari i obrer i les col·lectivitzacions, per exemple, de 36 i els béns comunals són expressions del mateix. O sigui que al final estan molt relacionades, molt vinculades totes, no? Deia també, molt encertadament jo crec, que darrere dels béns comunals sempre hi ha un consell que decideix sobre aquests comunals, sobre el seu aprofitament, no? De fet, cooperativisme, col·lectivitzacions, béns comunals, el que tenen en comú és que són els usuaris de recursos els que decideixen la seva racionalització. Vale. Això que es comenta aquí, no? Sí. Aquí es veu una mica, surt aquí una sèrie de fotografies, d'imatges, on es veuen assemblees, no? Vale. I també té molt a veure amb el que va ser el meu estudi, no? O sigui, jo, com vaig començar jo l'estudi aquest, no? Sobre els comunals, sobre els Consells Oberts de Catalunya, etc. No? Doncs jo no sabia res, abans de la crisi econòmica, per exemple, jo no sabia res sobre cooperativisme, sobre els comunals, sobre inclús no sabia res sobre la revolució del 36, no sabia res de res, o sigui,
era una persona convencional que sí que tenía igual una ideología de esquerres y tal, pero no sabía res de toda esta historia que ya y que es muy importante a Cataluña, o sea, no lo hemos de olvidar, ¿no? Como he dicho al principio, bueno, yo no soy, soy historiador autodidacta, no soy profesional, una cosa más que es un reto para mí es que igual 5 años, yo soy nascut a Cataluña, a l'Hospital de Llobregat, pero fa 5 años no parlava el català, la meva llengua materna es el castellà, y bueno, ha estat un repte per mi fer un llibre amb una llengua que no domino. O sigui, m'han ajudat també de una forma desinteressada de 4 persones a la correcció, però de fet això, l'estudi, el llibre també, viure ara pis a la zona d'Igualada i tal, i allà es parla molt més el català i allà parlo català practicant tot el dia. I això m'ha ajudat molt, o sigui, són diversos reptes que he tingut, no? També fer les presentacions, perquè jo no soc una persona que mai, o sigui, jo m'he llançat a la piscina i he fet una cosa que no... Bueno, per això també jo penso que és un... que jo us animo que molta gent que des de baix, no?, de fer història des de baix, del poble i tal, que podem fer, o sigui, jo ho he fet sense que fa gaire temps no tenia coneixements i un treball de molt d'esforç, de moltes hores dedicades, la meva dona està aquí i ho pot corroborar, que, bueno, matinades, caps de setmana, o sigui, durant molts anys, i ha estat un esforç molt, molt bèstia, no? De posar també a l'abast de la gent pues una cosa que era molt acadèmica, però que no es coneixia, no? Farà, bueno, el 24 d'octubre d'aquest mes, farà un any que va sortir publicat el llibre. Des de llavors, des que va començar la publicació del llibre, vaig fer les presentacions, han passat moltes coses. I per mi, la història d'aquest procés del llibre no acaba quan es va publicar, sinó que continua. O sigui, jo porto un any que visquem experiències molt boniques, cada presentació que faig, la gent que compta amb mi, tot això, m'està ensenyant moltíssim i estic aprenent molt. Cada presentació que faig intento incorporar també material nou. O sigui, dic, a veure, on he d'anar? He d'anar a Arbúcies? Doncs busco informació d'Arbúcies, o del Montseny, o de les Guilleries, tal. I això és un treball no que a nivell d'investigació no ha acabat en el llibre, sinó que jo he continuat i ara tinc més material que podria treure, no? Però què és el llibre, no? Què és aquest llibre, no? El Comú Català, no? La història dels que no surten a la història, no? És un tipus d'assaig historiogràfic que es diu Història des de baix. La història des de baix sorgeix a partir dels mitjans del segle XX, quan una sèrie d'historiadors del Partit Comunista Britànic, el A.P. Thompson, l'Alex Hobsbawm, una sèrie d'historiadors, ja no posen el focus a la història de l'èlit, a la història del poder, sinó que comencen a parlar també i a estudiar i a investigar també la història de la gent de les classes populars, que és el 90% de la població mundial, o sigui, l'èlit, malauradament, la història ha sortit com que semblava que era l'única que feia història, però realment la història la fa tothom i la majoria també, o sigui, això és claríssim, no? I a Catalunya no hi ha molts llibres d'història des de baix. És una cosa que, bueno, sí que hi ha algun historiador que ha fet coses i tal, però molt poc. Sobretot hi ha història des de baix, igual del segle XX, del tema de, sí que hi ha molta ara, de moviments obrers, del moviment llibertari i tal, però sobre, per exemple, sobre l'edat mitjana, tot això que també hi havia gent que era les classes populars, que era, bueno, practicant el 90% 99% eren camperols, eren pagesos, eren artesans i tal, no? O sigui, el món urbà no era, en aquella època no existia molt, o sigui, hi havia molt poc del món urbà, no? Doncs, el que comentava, no? Com vaig començar aquest treball, no? El meu treball va començar, sobretot, amb la crisi
i amb el 15M, com va sortir, com va aparèixer el 515M, l'esquelet del 15M, per mi va ser al·lucinant, no? Va ser com un despertar. Jo, el que he comentat, una persona convencional que no coneixia res de tot això, ni el que era l'assemblea, ni el que era el moviment llibertari, ni res, ni revolució, ni... O sigui, per mi ha estat un despertar molt bèstia de tot això, no? I quan vaig veure al carrer la gent que reunia assemblees i tal, vaig pensar, hòstia, això que és, no? D'on ve tot això? És una cosa nova o és una cosa que ve de més enllà, no? I vaig començar a preguntar-me què és això a nivell, no el desencadenant, no, sinó l'essència d'això. L'essència de l'assemblea, l'essència de la gent que demanava també controlar recursos democràticament i tal, no? Que són al final el que és el cooperativisme, més com el etcètera, no? I bueno, doncs vaig veure que, bueno, que això, vaig començar a investigar i vaig veure que això no era una cosa d'ara, sinó que era molt més antic, no? I ara està molt de moda el tema del comú, no? Els partits polítics posen el Comú Podem, que és el Comú de Lleida, tothom vol agafar aquest concepte i fer-s'ho seu, no? I és una cosa molt popular i no res de partitocràtic ni res, no? També a nivell econòmic, el que és l'economia del bé comú, del Christian Felber, o sigui, a nivell econòmic també volen apropiar-se això com una cosa més institucional i, de fet, hi ha empreses que volen ja fer això, seguir l'economia del bé comú i tal. O sigui, és una paraula molt de moda. I també està molt de moda el català, no? El tema d'autodeterminació, el procés independentista, tot això, no? I això està bé, però s'ha de pensar també que per un poble ser sobirà té que tenir la sobirania alimentària, la sobirania energètica, política, econòmica, etcètera. Sí. Jo soc molt crític amb la creació d'un estat català, per exemple, no? No crec que sigui el camí per ser independents o sobirans. Crec que pues, hi ha altres iniciatives, per exemple, es pot posar el focus al moviment kurd, a el que estan fent els kurds, el confederalisme democràtic, tot això, i aprendre el que realment sobirania. Però bueno, és interessant de veure que hi ha pues, l'Assemblea Nacional Catalana, el que sóc la paraula assemblea, la CUP, per exemple, és un partit municipalista i que té molt en compte l'assemblea, és molt important, i tot això per mi és clau, és important. Doncs llavors vaig veure això, no? Que no ve d'ara, és molt més antic. No? De fet, el 36, quan estava passant el que estava passant, la revolució social, i va haver una persona, un historiador com el Gerard Brena, que va estar també a la Segona República aquí a la Península Ibèrica, i va viure això de la revolució social, es preguntava i li sorprenia l'espontaneïtat i la naturalitat que tenia la gent per muntar per desmuntar, per exemple, l'Ajuntament i muntar un sindicat que darrere hi havia una assemblea. I deia que això era molt espontani, que ho feia, doncs, hi havia un buit de poder, com ho feia la gent, no? Espontani, com si portés ja dins des de sempre. No? Una mica semblant el que va passar al 15M, però més bèstia, no? O sigui, la gent derrocava l'Ajuntament i feia que el sindicat fos, i l'assemblea darrere popular, fos el que dominava el que tenia l'autonomia i la sobirania del poble. No? I això deia ell, que ho va estudiar, deia, és que això és molt més antic, això ve, o sigui, el sindicat com es organitza és exactament igual que les comunes medievals de l'edat mitjana a la península, diria. És que ho fan exactament igual, o sigui, ho porten ja dins des de molts segles. I vaig veure això, no? Que no és només una cosa del segle XX, del començament, sinó que era molt més enrere, no? I vaig conèixer que en altres llocs de la península hi havia, pues, doncs, hi havia a Castella, a Lleó, hi havia Concejo Abierto, a Euskal Herria, al Bazarre, que és l'assemblea popular, a Galícia, al Concejo Abierto, i així en tota la península, no? Però de Catalunya no sabia res. Doncs, semblava que una hipotètica Catalunya comunal no existia, no? No trobava llibres de divulgació, no feia difusió d'això, no sortia en cap lloc, o sigui, era brutal, no?
¿Y puedes pasar? De fet, bueno, de la historia de las clases populares a Cataluña, semblaba que era una cuestión folclórica, es parlava de, sí, bueno, de las tradiciones así populares, de las canciones, de los bailes y tal, pero de la resta, de si había una parte política, una parte económica, que feien las clases populares, una parte de ayuda mutua, todo eso no se parlava. Semblava que era una cuestión más folclórica y que cuando se parlava de la historia de Cataluña, pues se parlava más de la Diputación del General, de la Generalitat, desde antiguo, de las cosas de reyes y tal, ¿no? Pero en 1614, las guerras y tal, ¿vale? Pero ya había un molt més, ¿no? Y yo, bueno, pues he de estudiar todo eso aquí en Cataluña, porque si eso no lo ha de hacer, ¿no? Si la otra cosa que está sortint llibres que están a la base de tothom, per conèixer, per exemple, el concepto abierto a, por ejemplo, a Lleó, y es muy, ya muy, muy, muy importante. Esto es por ello a los bienes comunales, que ya una compañía de la Cristal que está allá. Pues allá es muy mesconegut. Los vais a ver que tenía que hacer lo que digo la Máximo Google, ¿no? Cal llegir la historia del silenci dels vençuts. Sí. Sí, la gent, porque al final, si la historia la escriuen els vencedors, realmente los vençuts allá no surten, ¿no? Y algú ha de posar veu això, ¿no? Cuando vaig començar a investigar tot això, vaig veure que no. Y més, vaig voler posar el focus a la gent. Ara estem en l'actualitat, estem en un economicisme molt bèstia, no? Que sembla que la gent no té valor, que es posa l'economia per davant de la gent, no? Doncs jo vaig posar, sí que és veritat que els béns comunals estan, i és un part de l'economia històrica que s'ha d'estudiar, però allà darrere hi ha una gent que fa això, no? Que fa els béns comunals, que fa les normes, decideixen i tal, no? Que és això, és la part social, no? El comú de béns, no? El mot comú no només surt en la paraula econòmica de béns comunals, sinó que surt també en el comú, en la conjunt de béns, no? El comú de béns. I darrere d'això hi havia unes particularitats que tenia la societat aquesta, no? Les solidaritats, l'ajuda mutua, etcètera, no? També hi havia un aspecte polític. Els béns comunals no es feien, les normes dels béns comunals no es feien soles. Hi havia un comú de béns que feia en assemblea, decidia sobre les normes d'aprofitament, etcètera. El comú, la comuna, la universitat... O sigui, això és la triada comunal, la part econòmica, la part política, la part social. S'ha de posar... Jo quan surt aquí el comú català, jo no vull parlar dels béns com els catalans, jo vull posar el comú com el comú de béns. O sigui, per mi la gent és l'important. Bé, abans de tot, volia dir que això, que a la història sí m'ha sortit que a Catalunya des de sempre ha hagut un individualisme agrari etern i tot això, que s'ha parlat sempre des de l'òptica de la burguesia catalana, que han volgut també argumentar que sempre ha hagut el mateix, que un individualisme català, i això no és veritat. Després de jo estudiar això, i he vist que hi ha moltíssims teòrics acadèmics de catalans, historiadors catalans, que posen el focus en aquesta història. El que passa és que es queda en l'àmbit acadèmic i que no es divulga, que no es difon. De fet, hi ha un arqueòleg català, el Joan Santacana, que diu: per què no fem difusió de totes aquestes coses? També quan ell parlava en un llibre de Cibers, en el pròleg ja parlava sincerament sobre això. Diu: per què? Per un costat, per una banda, això no té rèdits acadèmics, el de fer divulgació a la gent no té rèdits acadèmics. O sigui, aquesta gent només parla de... O sigui, pensa en l'economia o la imatge i tal, no? I després, perquè poden etiquetar de vulgaritzador. I ho diu així el tio en el pròleg. O sigui, és sincerament, és un llibre sobre el ciber, però surt això precisament, no? Ara pot passar, eh? I ara parlaré de la gent, no? Del que és el comú de béns, no? Era molt diferent a el que som ara, no? Ara, doncs, malgrat que aquí podem veure una excepció, que és el cooperativisme, tot això, que és un pensament més col·lectivista, més col·lectiu i tal, posant l'economia a la base de tothom, doncs,
no, el normal ara és l'individualisme, que cadascú va a la seva i tal, no? I això és la immensa majoria, no ens podem enganyar, no? I aquella gent era molt diferent en aquest sentit per poder, perquè, precisament perquè compartia molt, no? No era només la suma d'habitants d'un lloc, sinó que l'important d'allò era les relacions horitzontals que existien entre ells, o sigui, els forts vincles que existien, perquè ho compartien moltíssim. El primer, que tenia una sèrie de característiques, no?, que es feien diferents, no? Ells seguien la tradició oral que no l'escrita. Això sembla que, no és millor ni pitjor, o sigui, eren diferents. O sigui, per exemple, el Pedro García Olivo, que és un antipedagogo que bueno, va ser professor i tal, i va estar... ha viatjat molt i ha estat en pobles indígenes, també a comunitats rurals marginals, etc. I ha vist aquestes societats de tradició oral com són, no? I l'individu d'aquesta societat pues, té una estructura personal, ho diu ell, una estructura de personalitat diferent, una forma de pensament diferent, són molt diferents a nosaltres, no? Inclús, diu, clar, és que nosaltres, quan escrivim o quan llegim, ho fem sols, però ells per expressar-se oralment ho han de fer la gent, ho fan en col·lectiu, inclús molts pensaments ho fan en col·lectiu. Així, tenen un caràcter molt comunitari, però només aquest aspecte que sembla que no sigui important de ser de tradició oral o de tradició escrita, vale. Això no vol dir que sigui ni millor ni pitjor, sí, però sí que irremediablement les fa diferents. Vale. A més, hi havia una sèrie d'altres característiques que tenien que no usaven la moneda, no la tenien. Ara, aquí tenien la moneda social, però ells es regien per altres aspectes. No? Per exemple, el David Graeber, que és un antropòleg, explica als seus llibres que el mite aquest de la barata, bueno, lo que és el trueque en castellà, el trueque barata, que hi havia en aquestes societats indígenes o camperoles, o tal, que en realitat no es donava. Que això és el trueque, o la barata és més dels temps quan hi ha una crisi econòmica, per exemple, el que va passar a la crisi del 29, a l'Argentina, amb el tema del corralito, tot això, va tornar a truec i tal, no? O el truec, o barata. Però que en aquestes societats on la gent es coneix i tenen una confiança brutal entre ells, perquè, bueno, no, ja no és que són veïns, que s'estimen, ja són com amics, no? És més normal els préstecs sense interès ni moneda. I els regals també, vale? Perquè un truec o una barata implica és una transacció immediata. O sigui, ja han d'haver dos productes d'un valor similar per poder fer l'intercanvi immediat. Però això no es dona sempre, o sigui, no hi ha en un moment donar dos productes que tenen el mateix valor quan hi ha unes necessitats. No, normalment no es dona això. Llavors el que es predominava més són els préstecs. Però no són préstecs d'interès, amb interessos i tal, no. Jo dono això i ja me'l retornaràs tu quan puguis i ja està, no. I també es feien regals, o sigui, no hi havia un concepte així de tirar un rendiment econòmic, un benefici ni res, o sigui, la gent pues, ho compartia i tal. També altra cosa diferent són que es regien per usos i costums, no per llei. Els usos i costums, el que és el costum, són usos nascuts de la terra que per la reiteració i prolongació del seu ús s'accepten com un costum, com una norma, que s'accepta des de la llei, vale? Com per un consens popular, no? I la llei és una norma que cau del cel, de l'Estat o d'una església, vale? Que cau de dalt. O sigui, així, per exemple, la medievalista Rein Pernod, quan un va explicar una anècdota, no? Diu, havia un professor que li explicava als seus alumnes que els usos i costums eren un tipus de llei. I deia, és que diria això, no entendre res d'aquella època. Perquè, ho diu, no? La llei emana d'un poder central,
i els seus costums neixen de la terra, o sigui, tenen, són molt vitals i molt dinàmics, etc. Ells no entenen de res. Vale. També, el tema de la responsabilitat cap als altres, versus els drets, no? Els drets, quan es parla d'estat, nació es parla de l'estat de dret, no? Els drets en realitat són un tipus de llei. Quan sortim a reclamar drets, estem legitimant el poder. Per què? El dret d'alimentació, per exemple. El dret d'alimentació, en realitat, és una necessitat vital. No és un dret, és una necessitat vital. Convertir una necessitat vital en un reclam legal que pot ser, que tu pot otorgar o no un poder, és molt perillós. O sigui, això no és una cosa que es pugui jugar amb això, que el dret a la vivenda, que no sé què, tot això que surt a la Constitució. No. Són necessitats que tenim, vitals. I si es converteixen en dret, cada cosa que ho convertim en dret, el dret dels indígenes, no sé què, estem assimilant, l'Estat el que està fent és assimilar tot això, com part seu. I estem legitimant l'Estat, el poder, les corporacions, a tot això. Després, altres coses que tenien aquesta gent. Seguia més una comunitat experiencial més que una comunitat imaginada. Això és una paraula del Benedict Adelson, un historiador, que diu, ara la comunitat imaginada que és? Pues pensar en estimar-nos coses abstractes, no? Nació, o banderes, no sé què, vale? I en realitat, a 600 quilòmetres de tu, no coneixes el veí, no coneixes el territori aquell, no. Tu t'estimes una cosa imaginada que tens al cap i t'han ensenyat també per la tele, vale? Però aquesta gent, en realitat, el que s'estimava, el que era patriota, era del seu territori, del seu vall, del seu poble, de la seva conca, de la seva comarca, que coneixia, perquè ho veia i coneixia les plantes que hi havia, sabia que prohibitats tenien, els arbres, coneixia els veïns, coneixia tot. O sigui, sabia pam a pam el territori i tenia una... Era una comunitat experiencial. Si aquesta gent seguia la tradició oral, com podem conèixer sobre ells? Perquè el que no podem fer és el que es diu la il·lusió institucionalista que es parla, no? Quan s'estudia la història, no? Que és creure que amb els documents jurídics i estudiant tot això es pot conèixer una època. Això és la història que marquen els poders i només intentes comprendre una època a través dels documents aquests que fan les élits, no? Doncs no es pot, o sigui, d'aquesta manera, no? Sí que hi ha trets que queden als documents aquests, no? Per exemple, a part de l'arqueologia, l'arqueologia també és molt important per entendre aquesta època. Però també en els documents, per exemple, les cartes pobles, la franquesa, tot això, surten una sèrie de coses que ja ens diuen que, bueno, això, aquesta gent de les cases populars, de l'edat mitjana, ja regien per costums que no eren otorgades per al poder. Vale? Surten paraules en llatí com antic, quan es concedeixen uns poders, uns costums, surt la paraula antiquitos conceberum, però antiquitos es fiere consuetum, antiquitos consueti. Això el que diu és que accepto un costum que és més que és antic. Antiquitos consuetum, no? com és des d'antic és costum o una cosa així. No? I el que diu Josep Maria Font i Rius, que és un historiador dels que més coneix el tema de les cartes pobles, de Catalunya, diu, és que això no és, quan surt un costum a una carta d'aquestes, és l'aparició oficial, no la real. I ho diu ell, no? Que és el màxim especialista en això, no? O sigui, quan surt allà, el rei o el senyor ho està acceptant, però això és ben antic, no? També una cosa que mita que hi ha, que és que sempre que es fan aquestes cartes de poblament és per repoblar zones despoblades. Doncs no és ben veritat. Poblament hi ha hagut en tota l'alta de mitjana i la de baixa de mitjana. Hi ha un exemple, per exemple, de Cardona, que Borrell i el Guifré van anar diverses vegades a Cardona per convèncer els cardonins que entressin a la xarxa comtal. I ells van dir que no, fins que al final van dir que sí, però van triar molt temps. O sigui, ells eren autònoms, existien com a comunitat des de feia molt temps. Vale.
una cosa que volia dir també és que un sinònim d'usos i costums és aquest constitutiu ordinari. Que és, bueno, és diferent d'aquest positiu d'ara, no? De les lleis positives, no? Que emanen de d'ara, no? De l'estantació... Vale, pots passar? Per veure una mica tot això de usos i costums, he posat aquests fragments aquí d'historiadors, no? Per veure també que el primer, durant molt de temps, va ser el costum i després el tracte territorial. Quan entrava en conflicte aquests dos tipus de normes, doncs era més important el costum a nivell local. Vale. Per exemple, a l'izquierdo diu, l'ús comunal responia a un costum del temps immemorial anterior al privilegi polític concedit pel rei. Una excepció que la major part de les vegades era posterior i prescindible per al comú. O sigui, que quan el rei deia, accepto aquest costum i tal, i ho escrivia, pues, això és, per al costum era prescindible, realment, o sigui, perquè ells ja estaven així des de temps. El que era, no era prescindible era per al rei o per al senyor, perquè el legitimava de tenir poder allà. No? També les cartes de població, això és el Foni Rius, les cartes de població no reflectien tot el tracte local basat en la tradició oral, sinó que només representava el nucli confirmat pel poder comtal o senyorial. O sigui que realment el costum era molt més ampli del que sortia de les cartes de col·laboració o de franquícia, vale? I era molt oral. I l'últim, el tracte territorial de procedència reial o senyorial va ocupar un lloc secundari, tot prevalent el tracte constitucionari de cada poble, els usos i costums. Vale? Foni Rius. Què són els béns comunals? Són els del comú de veïns. I la característica principal és que estaven fora del mercat. No es podia treure beneficis, ni lucre, ni res. Era per la subsistència de les famílies, i ja està. S'ha d'entendre que això de la propietat privada plena absoluta que coneixem ara, això és de fa poc, té 200 anys, pràcticament. Jo a vegades parlant amb els amics, inclús en una presentació, m'han dit, però això de la propietat plena absoluta no és de sempre? M'han dit. O sigui, que es queden al·lucinats, no? I no, això és, que, és una excepció en la història del món, la propietat privada plena que tenim ara, no? Abans hi havia més drets que s'estaven compartint sobre les propietats, o existia la copropietat, propietat compartida, etc. No? Però això de la propietat plena és un invent de les revolucions liberals, de la revolució de propietaris. De béns comunals hi havia principalment de molts tipus, però principalment de dos. Els salous comunals i els senprius. Els salous comunals eren més antics, eren de l'edat mitjana, quan els pobles tenien el domini total sobre això, sobre els béns comunals. Tenien el domini directe i el domini útil. Després, ja quan entra ja els senyors i tal a intentar controlar i tal, doncs hi ha llocs que es passa a tenir el domini directe a tenir el domini útil. O sigui, llavors es diu emprius, però de fet eren per les comunitats era el mateix, perquè tenien el domini útil sobre els productes de naturals o els recursos que plantaven o que cultivaven, etc. No? O sigui, que durant molts de segles han tingut molta autonomia i sobre recursos naturals. No? Però no només existia això, de comunal sobre el que era de tots, vale? Sinó també sobre, per exemple, sobre cultius que eren familiars o sobre prats familiars, també els veïns tenien drets, que és el que es diu aquí, pràctiques comunals sobre els predis, sobre les finques, sobre les terres que fossin familiars, etc. Vale? Perquè no tot era comunitari, o sigui, hi havia parts que eren les que estaven més a prop del poble, diguéssim, que hi havia terres que eren de famílies i tal, però que no tenien el dret absolut d'aprofitament o de propietat, no? Sinó que compartien. Llavors ja hi havia una sèrie de servituds, com per exemple la servitud de l'hostoi, que era, doncs, en un hort familiar, quan s'havia fet la collita, els veïns tenien dret a entrar amb el bestiar del comú de veïns, i menjar, doncs, el que quedava de l'hostois i tot això. I això era molt important, perquè el bestiar s'aprofitava de tot el que hi havia de l'hostois i tal per alimentar-se,
però l'or també s'aprofitava d'un adob de qualitat, d'opcions de qualitat. O sigui, era un cicle tancat, natural. Vale. Això, quan es comença a fer els tancaments al segle XVIII, XIX, tal, tot això s'acaba. I els fens, per exemple, passen a convertir-se en una mercaderia. Que poden pujar de preu, i bueno, hi ha molts problemes amb això. L'espigatge, una altra servitud. Qualsevol vell en un hort familiar pot entrar i recollir el que hi ha a la terra, pomes, espigats, etc. Té el dret d'espigatge. En castellà es diu rebusca, per exemple. O sigui que no, la gent no tenia el domini totes les hores coses, sinó que hi havia, era compartit. La servitud de Redall era semblant a la de Rostoll, però era, no eren camps de cultiu, sinó en prats. La família tenia de tret a les primeres herbes, entre el bestiar allà a fer pastura, però a les segones herbes tenia de tret el bestiar del comú. I així, moltíssimes servituds. Quan es parla de servituds, sembla que parlem d'esclavitud, però d'esclavisme i tal, però això no ha res a veure amb això. I, de fet, avui dia, quan es parla dels espais comunals, ara ja estan controlats per els ajuntaments o MDs, entitats municipals centralitzades, etc. Però allà, si baixes els informes, allà veus servituds o servidumbres de no sé què, que hi ha els veïns. I surt encara la paraula servidumbre o la servitud. Vale. O sigui que no és, i són coses que tenen, diguéssim, trets entre cometes, que tenen els veïns sobre això. O sigui, si s'està posant una paraula que creiem que l'habitud és una mica contradictòria. També hi havia mitjans comunals de la indústria de la transformació. Molins comunals, fargues comunals, forns comunals, moltes coses que eren comunals. No només mitjans de producció, sinó també fons que eren del comú, edificis, hi havia de tot, no? La seguretat també era comunal. El servei de guaita, per exemple, s'havia de tornar a la gent des de la torre de guaita per fer la vigilància de la vila, no? I també hi havia milícies populars. No hi havia policia del rei que estava allà dintre controlant, sinó els propis veïns tenien un os veïnal. Si tenien un perill que venia, pues, tocaven a campanes o fogueres de cim a cim, el que fos, i avisaven que havia de sortir tots els veïns en armes i per defensar-se. En milícies populars o sacramentals, sometent, cavalcada, tenia molts noms, no? Perquè un aspecte molt que s'ha de saber és que l'edat mitjana era molt heterogènia a nivell de pobles. Hi havia una forma de ser comuna a tots. O sigui, hi havia algunes característiques comunes, però hi ha molt de diferent, no? També hi havia les prestacions col·lectives de treball. No hi havia uns funcionaris que estaven allà arreglant un pont, un mur, no? Ho feien els veïns. Al Vall d'Aran, per exemple, està el Bedial, que són prestacions col·lectives de treball, o a altres llocs, el treball a Lloba, a altres llocs de Catalunya, no? També l'ajuda mútua de la que parla el Kropotkin, no? Que pues, no, ja surt al llibre d'ajuda mútua, parla de les formes d'ajuda mútua des de temps immemorials, no? Pues, aquí a Catalunya teníem el Tornajornal, el Tornajom, etc. Per exemple, pues, no sé si un veí havia de recollir patates del sort, els altres veïns l'ajudaven i després el feien al contrari, no? El veí l'ajudava, no? I així doncs, ja veieu que era molt el tema d'on treure recursos, d'on com subsistir, era molt, hi havia molt per escollir, no? No és com ara que tenim una teva assalariat pràcticament i ja està. Abans, no? Abans teníem moltes possibilitats. Vale? Eren complements. La gent tenia el seu hort, tenia el seu bestiar i tal, però després, com a complements, tenia una sèrie de històries per subsistir. I si tenia un problema amb el seu hort o el seu bestiar i tal, doncs tenia altres possibilitats. Per exemple, aquí a Montseny, entre les Montseny de les Guilleries, que on som ara, no? Arbúcies, no? Sempre s'ha dit, bueno, hi ha un... de la Rosa Congost, l'historiadora, va haver un article que és la Catalunya dels Masos, els problemes d'una història sense comunals. Aquí és un lloc de masos. Sempre, bueno, des de temps s'ha dit que aquí era una zona molt individualista, perquè cadascú vivia en un mas i no sabia res de l'altre. Això no és veritat. I en aquest
article la que vos ho explica, no? Per exemple, diu això, llegirà un tros de l'article aquest, no? I es pregunta la Rosa Cungos, va haver-hi comunals en el nord-est català? La pregunta és pertinent. Els successius catàlegs de forests públiques elaborades a partir del 1859 amb prou feines contenen notícies sobre aquesta àrea i alguns autors, basats en aquesta i altres evidències, han apostat clarament per la tesi d'un individualisme agrari clarament definit i arrelat des de l'alta edat mitjana, des dels masos, en l'anomenada Catalunya Vella. Des del meu punt de vista, defensar aquesta tesi, la d'una història sense comunals, suposa fer callar moltes veus, dissimular molts canvis de vocabulari, perquè els topònims comuns i emprius han subsistit fins als nostres dies en molts llocs de la regió. De fet, aquí a Montseny hi ha molts llocs que posen prius. I és difícil imaginar que aquestes paraules no hagin definit en un passat més o menys llunyà a usos i trens i o béns comunals. O sigui, que s'ha dit això de que era individualisme gran i tal, però que com pot ser si després hi ha molts llocs que es diuen un priu o comuns i tal, des d'antic. Els toponis no enganyen. Vale. De fet, aquí ho diu, no? Aquí, precisament per aquesta zona, es coneix des del segle XVII, es coneixen coses, no? I ja es veu que els drets d'usos estaven associats a masos, el que són emprius estaven associats a masos, havien evolucionat. S'ha d'entendre també que hi va haver, després de la sentència arbitral de Guadalupe, la guerra de Grècia i tot això, després amb això es va desenvolupar també una burguesia pallesa, però això a partir del segle XVI, XVII, vale. I llavors, creure que com va ser en el segle XVII ha estat sempre, des del segle V al XVII, doncs no és veritat. Vale. Però sí que és veritat que al segle XVII encara, pues, encara que fos que estaven associats als masos, ja existien els emprius. Per exemple, al segle XVII el domini directe de les Marnedes, de les Agudes, era del mas el Regàs d'aquí d'Argúcies, el mas d'Argúcies, el qual establia que en priva algunes cases del municipi, per exemple. Què casa? Trobem masies de tradició antiga com Coitebós, Lisser, Ginesta, Llavina, Castanyer, Auladell, Vilajoana, Rourell, Besa, Pujol, Xifrer, Vallmanya, etc. No? I també els masos veïns de Santa Anastàcia, Can Cervera, Can Giovanni, que tenia el dret d'empriu sobre els boscos, vale? De les Vernedes de les Agudes. I que el domini directe era del mas de Regàs. Però abans els emprius no eren de tots els veïns i si tirem més endavant, més endarrere, ja no parlem d'emprius sinó de l'ús comunals, que eren el control total era dels veïns. A Catalunya ja el que es diu, perquè ara mateix existeixen els veïns comunals encara, però ja és sobre, ja des de les desamortitzacions de Madoz, des del 1855, ja el que es diu la noció formal de ben comunal. Què és això? Que només es declara bé comunal si la titularitat és d'una institució de l'Estat. Ja no es parla del comú de béns, sinó d'una institució de l'Estat, de l'Ajuntament, d'una MD, d'una Diputació, de la Generalitat, etc. O sigui, s'ha canviat tot. Tot el que realment és, s'ha degenerat. Continua el nom, però ja no, el control, la gestió de tot això ja no ho fan els béns. Vale. I hi ha un programa anual d'aprofitaments de les forests públiques, moltes d'origen comunal, la majoria. I que ho fan els ajuntaments. Aquí sí que és veritat, i és per això, perquè parlo dels tres d'emprius que estaven associats a masos, que molts, per aquesta zona, per la zona de la selva, molts són de privat, en forests públiques, o sigui, de gestió pública, que són de titularitat privada en conveni, que es diu. Per què? Perquè ja és el que surt, no? Que si els emprius ja, el domini directe estava era d'un mas, doncs és això, no? Però això té un origen comunal, vale? Per exemple, el programa anual d'aprofitament d'un forest aquí, a la selva, es fa, bueno, aquí surt un aprofitament fustaners, no? Que fan subhasta cada any l'Ajuntament i el que paga més, pues, es queda l'aprofitament dels boscos. Però això és ara, no? Si tires una mica més. Però abans del bosc és que hi ha moltes coses, molts recursos. És un complement fonamental.
Per exemple, la llenya, per esforç, també per les llars de foc, per esforç, també el carbó vegetal, per activitats artesanes, la fusta per les construccions, ¿vale? La resina, per fer pega, per fer quitrà, també el taní o rosclà, que treu de l'escorça del roure, i del roldó, també, que és un arbust, que es fa per adobar les pells. També la grana, que es diu, que es treu d'uns homòpters que estan als garrics, per fer per tintoreria, això. Fruits dels bosc, glans, avellanes, nous, etc. No? També el suro, herbes aromàtiques, pot passar. El margalló per fer escombres, o si pollites estalleria, la casa, ¿vale? També plantes medicinals o per la cup per cuinar, ¿vale? Aquesta és el dendigió, no? Per pasturar també, els bolets, ara és la temporada, no? Espart també, per fer cabassos, per fer espardenyes, per moltes coses. I així podem continuar i no s'acabaria mai, o sigui, hi ha molts recursos. I no només per alimentar-se, sinó també per fer coses, per construir coses, per tant. Si pots passar. I per veure una mica tot això com estava d'oblidat a Catalunya, les paraules de Josep Maria Bringuer Portella, que és un historiador català, per mi és un de referència, perquè a més és molt crític amb com va acabar tot això de les plenes comunals i tal. I diu això en un congrés que va haver, no fa tant temps, no? El 84. La consideració històrica dels béns comunals sembla que no té molt d'èxit entre nosaltres, entre els historiadors catalans. Per poques anàlisis contemplen llur existència, llur extensió i l'engraiat dels drets i obligacions comunals al si d'una organització camperola o llur evolució en la Catalunya moderna. És un d'aquells temes marginals que un passa per alt o diu que el com per omplir expedient, o sigui, que no li donaven importància. Era un tema que semblava que no... Però bueno, no li donen importància, però és el que ha hagut durant segles i el que movia una mica tota la societat aquella, no tant el tema de les èlits. No? De fet, tot això del desprestigi que hi havia sobre els comunals veia de la dècada dels 60, del segle XX, amb el Garrett Hardin, un ecologista, que va escriure la tragèdia dels comuns, no sé si era, em sembla que és a la revista Nature, i deia això de que això dels béns comunals i dels comuns, com són d'accés lliure, deia ell, i no es pot deixar la gent que, si no, es carregaria tot el món, tots els recursos i tal, doncs no es pot deixar que controlen ells o que tinguin accés a ells, sinó que s'han de posar recursos dels comunals sota control de l'Estat i de les corporacions privades. Deia això. I a més parlava de que s'havia de baixar la natalitat i tot això, perquè era molt, molt maltusià, no? I, bueno, i fins que va arribar l'Elinor Ostrom, que va ser la primera dona que va guanyar el Premi Nobel d'Economia, el 2009, ja. No soc molt partidari d'aquests premis, però bueno, va ser la primera dona que va guanyar això, no? I diu això, va fer un estudi, va guanyar per això, el govern dels béns comuns, i va dir que no, que això que diu el Garrett Hardin, que no és veritat, això d'accés lliure als béns comunals, que no és veritat, o sigui, això estava sota unes normes que aplicava als usuaris del comú. I posava un exemple, hi ha molts exemples, no? També el seu estudi surt aquí, de la península Tribunal de les Aigües de València, per exemple, surt com un exemple, des de molt antic. I diu, com a anècdota, explica que es van col·lectivitzar, tant per la Unió Soviètica com per la Xina, els estats, van col·lectivitzar unes pastures. I ella va començar a investigar, a mirar fotografies des de satèl·lit, etc. Va veure que tot això, amb el pas del temps, s'anava degradant les pastures. O sigui, tenien una concepció economicista, de teoria productivista, de teoria benefici, de teoria, vale, o sigui, i després Xina va intentar també passar a privatitzar-ho per veure si això, amb això s'arreglava, i tampoc. Vale. I va fer també un estudi de les pastures comunals d'un nòmades mongols, també mirant per el satèl·lit i tot això, i veia que aquesta gent portaven segles, i va veure que no, que això no es degradava, que tenien una sèrie de normatives i de tradicions i costums i tal, que feien que això es preservés i... Vale. O
sigui, era, era molt diferent, no? Doncs això de que tinguin més consciència de conservació els estats o les empreses privades, pues no és veritat. A vegades ho han de fer perquè si no ja és un cataclisme, no? I han de posar una sèrie de lleis i tal per ecologistes i tal, però bueno, que no fa falta, o sigui, des de segles les tradicions mongols, per exemple, ho feien. Vale. Per veure una mica el caràcter aquest del comú català, de les comunitats indígenes i tal, sembla molt adient una frase de Jordi Vinyes, que és un regidor d'un MD, que tenen, és com una sapalla sobirà, i que és historiador també, no? I aquest Jordi Vinyes té una consciència més d'això de preservar tot això, no? I de fet és dels que parla dels béns comunals, no? I diu això, no? No són les muntanyes que pertanyen als veïns, sinó els veïns que pertanyen a la muntanya. I això és molt important, o sigui, perquè és una cosa que tu vius i, no sé, sagrat per tu, això és una cosa que s'ha de preservar no només per tu, sinó per les generacions futures, pels veïns dels voltants, etc. I que no pertanyen a tu, sinó que és el que veu, no? Jo no escolto aquí i tot això ho he de preservar. És el meu llegat, no? I també la frase aquesta, no?, de l'ànima nostra, no? No hi ha cap raó per creure que els buròcrates, els polítics o les corporacions, no importa com ben intencionats, són millors per resoldre els problemes que la gent del lloc, que tenen incentiu més fort per aconseguir la solució correcta. I això té molt a veure amb el que és les jornades d'avui, no? Són les cooperatives, els propis usuaris, els que controlen els recursos i decideixen els serveis de manera assembleària, etc. O sigui, que això d'accés lliure sense normativa és una mentida. Això és la part política, ja per acabar, la part política. Ja hem parlat de la part social, de la part econòmica, de la part política. Sempre quan es parla de la política de Catalunya des d'antic, que si la Diputació del General, les Corts, com a molt es parla dels platges, dels breguers, etc. Però les assemblees de vint no surten, no? Quan es parla de les Corts, que anaven els tres braços, no? L'eclesiàstic, el militar i el popular, no? Al popular anaven els consells municipals, però de molt poques viles. El 1283 anaven 12 només, i hi havia un munt de viles, de pobles. I el 1605 ja anaven 25, i hi havia centenars o milers de... O sigui que això de... no som exemple... L'exemple és aquest, el que hi havia darrere d'això que no surt, no? Les assemblees de veïns. Pots passar? De fet, per veure una mica com era la història, el batlle era un representant del rei, no un com ara es parla del representant del poble, no? Hi havia la curia del batlle, que eren una sèrie d'oficials, el batlle, el jutge, el setge, que en realitat eren representants del rei o del senyor, no eren representants del poble. I per separat estava, per exemple, a les viles, la universitat, els pobles, els comuns, les parròquies, etc., que eren el poble. Al principi eren les... ja ho diu el Josep Maria Font i Rius, al principi era l'Assemblea General de Veïns, això que era totes les cases estaven representades. Després, a mesura que va passar el temps, sobretot al món urbà, es va oligarquitzant, però no com ara. Era, o sigui, ja hi havia més representació. Però perquè veieu que estava separat. Això, amb el temps, ho van carregar i van dir que això eren els representants del poble. Van fer com una... Vale. Però bueno, que això també... Hi ha ajuntaments que també tenen una consciència més de representació, això no és una crítica tampoc, vale, del poble, no? I ja veureu que hi ha gent, bueno, després en les anècdotes que contaré explicaré una mica del que he viscut, també pues, hi ha llocs que volen convertir els ajuntaments en comuns, al final ho parlaré. I és això, la part política, a nivell local, l'Assemblea General de Veïns, que era, doncs, ja heu vist que tenia moltíssim que compartien, llavors, si compartien tant, havien de fer reunions per decidir sobre això, no es feia sol, i s'havien de reunir per tant d'allò que era comú, no? Ja a les primeres documents, les cartes pobles de Cardona, per exemple, que és de la més antiga, del 1286, surt la paraula Concilium, que vol dir això, l'Assemblea General de Veïns, no?
Després ja ha sortit la paraula de les universitats, que és el mateix, no? I d'assemblees generals hi havia diferents noms, no? Consell General, Junta d'Arbre, Consell Vicià, que es deia a la Vall d'Aran, Consell Obert, etc. Per exemple, de la Junta d'Arbre té relació amb aquestes fotografies que surten aquí. ¿Vale? El costumari català de Joan Amades, que és un llibre, bueno, són 5 toms, de la suma de tots són 5.000 pàgines de costums catalans. ¿Vale? I és molt interessant perquè no només parla de folclore i tal, sinó que també surt el tema polític. Ja surt la Junta d'Arbre, allà ho explica el Joan Amades, diu en molts llocs de Catalunya, en molts pobles, la gent per tractar sobre el comú, sobre allò comú, es reunia sota un arbre. De fet, al meu llibre surt algun exemple, tal. A Parets del Vallès, reunia sota un arbre, tal. I després, quan acabava l'assemblea, per tancar els acords, com una tradició, suposo, de més pagana dels segles agraris i tal, s'agafaven de les mans i feien un ball rodó al voltant de l'arbre. I és una forma de tancar els acords. Vale? Ara pues, es fan ha quedat només la part del final de l'assemblea, no? La Mata de Pera, a Vilafranca, etc. Però quan veiem al maig, a la festa de l'arbre de maig, i veiem això, hem que pensar que molts pobles abans hi havia... Després d'això, o sigui, abans d'això es feia l'assemblea. Vale? I això surt, per exemple, en el costumari català. Podeu mirar. Bueno, i a les assemblees es feia de tot. No només es feia de tema de la regulació de béns comunals, sinó també si s'havia de predillar contra els potestats, contra els senyors també, s'unien tot el comú. De fet, surt molt allà a través dels plets de la documentació. Vale. Que feien la regulació de profitants dels béns comunals, de creixement dels ramats, ordenació de la defensa del mar contra tècniques depredadores, impulsaven bans i milloraven contra els masusos, etc. S'ha de pensar que, bueno, aquí sembla que només sigui de muntanya, no? El tema de comú i d'assemblea general de veïns també és de pobles de costa, vale? Per exemple, un cas és el de Port de la Selva. Vale? Port de la Selva, des de molt antic, tenia la gran, pues, és un poble de la costa, de Girona, que tenia la gran xarxa comunal, una xarxa de pesca que era enorme, que cobria tota la platja. La tenien guardada a l'església. I quan els veïns detectaven un bando de peixos que, pues, que feien, tocaven a campana i anaven a buscar la gran xarxa comunal a l'església. I s'anaven tots a la platja. Les tenien uns des de la platja, altres des de barcos, pues, feien la pesca. I ho feien de manera comunitària. Imagineu una gran xarxa, no sé si ara existeix, però una gran xarxa que cobria tota la platja, o sigui, era enorme. Vaig veure les mides una vegada i sortia, eren hectàrees, era brutal. Aquestes assemblees es podien, depenent del lloc, s'anunciaven d'una manera, no? Era tot de campana, banya, qualsevol altre instrument de vent, etc. No? I es feien en diferents llocs, dins de fora de l'església, a l'era d'un mas, al pati del castell, a la plaça, sota un arbre, com heu vist. Vale. Però, per exemple, també es feien als cementeris. Quan vaig estar a Tortellà, no sé si estava aquí l'Epi. Està fora. Vaig estar a Tortellà i vaig explicar, per exemple, com intento sempre parlar una mica del lloc on vaig, vaig parlar de que a través d'una cosa que també és molt important per conèixer sobre els costums són les visites pastorals. Els bisbes enviaven a visitadors episcopals o pastorals per controlar els pobles, perquè anaven apuntant si es desviaven de les normes eclesiàstiques i tot això, ho anaven apuntant i feien, no només miraven com estava la parròquia i tot això, sinó que tenien entrevistes amb el mossèn del poble i amb els veïns, també escollien veïns i feien entrevistes també i apuntaven. No? Amén. I, sí, sí. I, per exemple, bueno, allà surten, que era un cachondeo, o sigui, les esglésies, la gent apuntaven, els visitadors, en els informes, la gent a les esglésies ballaven, cantaven, entraven en armes, clar, perquè és el que he comentat abans, com tenien el sometent o
els veïnats, tot això, per ordenances comunals, havien de tenir armes a casa, tots els veïns, i per sortir a sometent, no se treuen amb armes, es barallaven dins de l'església, feien festes, ho utilitzaven de rebost en l'església, ho feien de tot, de fet. I el mossèn també era molt d'allà, o sigui, no tenia res a veure amb els monestirs. Era, jo què sé, aprofitava per fer de notari en vista d'una missa i això cabrellava molts arquisbats. ¿Vale? Perquè els mossèns eren, i seguien les tradicions, o sigui, no era un cristianisme ortodox, sinó que els mossèns s'adaptaven als costums de les tradicions agràries i tot això, que eren molt paganes. O sigui, de fet, el món pagès ve de pagar. Heu de saber que el món rural, el cristianisme que seguia des de molts segles, era molt barrejat amb els cicles agraris, amb el paganisme, i per això, per exemple, de fer un ball rodó al voltant d'un arbre, això és molt pagà, no té res a veure amb el cristianisme. És molt, molt antic. Vale, llavors, també sortien els informes, que això és el que això volia parlar de Tortilla, que els visitadors episcopals ja volien tancar els cementeris, perquè els cementeris eren un espai comunitari. I en molts pobles de la Garrotxa, el cementeri es podia utilitzar, per exemple, per fer assemblees de veïns dintre del cementeri, feien l'assemblea. Però a Tortellà, per exemple, el que feien allà al cementeri, tenien la roba allà. ¿Vale? La bugada. Feien la bugada allà, no? Feien la bugada allà al cementeri. En altres pobles feien les pastures, on el bestiar allà al cementeri i menjaven les herbes d'allà al cementeri. I això els bisbals deien, hòstia, que això és un espai que no ha de ser comunitari, que ha de ser sagrat i ho hem de controlar i tal, no? I van fer el que és la trentapassa, però va costar molt, no? Que és com una porta, no? Però vaja, per veure també, a través d'aquests informes, es veu que això de que eren gent sotmesa al poder i tot això, no? Cadascú feia el que volia, podia, i com tampoc era un control ferri com ara que tenim els mitjans de comunicació, la policia, tot això, abans els visitadors episcopals com a molt li anaven una vegada a l'any. I hi ha llocs que ni anaven. O sigui que no era com ara, no? De fet, ja, no sé si coneixeu els Monty Python, hi ha una escena de, no sé si és els Cavalleros de la Mesa Quadrada, que surt allà que va l'Artur, no? I arriba un poble campero i diu, i li diuen, qui és vostè, no? I diu, soc el rei Artur, el rei dels bretons. I aquests bretons qui són? Sou vosaltres. No sabien que tenien rei, o sigui que realment no... Que la gent no era com ara, que sabem exactament qui mana, no? En molts llocs realment no ho tenien clar. Vale, podem passar... una cosa abans de... El tema d'assemblees no només era dintre d'un poble, sinó entre pobles. Hi havia, igual, el que podíem parlar ara de confederalisme, entre pobles, no? Si hi havia un pont o un bosc comunal que era compartit, o un camí o el que fos, doncs feien assemblees també per parlar del comú, no? Que es podien dir unions, agermanaments, patxeries, mancomunitats, etc. Era com una confederació de pobles, no? El llibre surt de la confederació de 4 pobles, etc., no? Que hi havia a Catalunya. Vale, ja podem passar. I aquí també, aquí a Arbúcies també existia la Universitat del Comú. El que passa és que els primers documents del Comú a Arbúcies que coneixen són del 17, són del 1629. Això ho he tret d'un historiador local, el Joan Illa, em sembla que es diu, d'aquí d'Arbúcies, que és molt conegut aquí, que ja ha parlat sobre això, sobre la Universitat del Comú. Però més enllà del segle XVII no hi ha documentació, no sap ben bé, però clar, però l'Arbúcies com a comunitat, com a sagrera població, existeix des del segle XIII. I això, per exemple, el XIII és quan apareixen les universitats i tot això, que abans de les universitats hi havia les assemblees llenes de veïns, o sigui, això s'ha d'entendre que les assemblees són molt... des de l'edat mitjana més enllà. O sigui que és molt fàcil suposar que això de les assemblees aquí ha estat de sempre. I del comú, no? El que passa és que per documentació no es pot saber. Josep Maria Font i Jesús, a l'Assemblea General de Veïns Primigènia, parlava del règim municipal embrionari o rudimentari.
I quan parla, quan ja és una municipal, o sigui, un règim municipal més elitista o oligarquitzat, ja és el, per ell és el que, o l'oficial, o el, o sigui, el bo, diguéssim, el de l'Assemblea General de Veïns, diu que és fonamental. Aquesta és un acte d'una reunió del comú d'Arbúcies, l'he posat aquí. I aquesta és l'església d'aquí d'Arbúcies, no? Que és on es reunia el comú per fer les assemblees. Ara pues, pensem en les esglésies com un lloc només de espiritual i tal, no? Però en aquell moment era com un club social. Feia moltes coses allà. Era l'edifici comunitari. Vale? Aquí és un esquema que em fa del que he parlat, no? De tot el que he parlat, d'aquí surt tot. No? Del tema de prestacions col·lectives de treball, la defensa del final, les servitudes personals, redalles, picatges, rostoi, etc. No? El tornallornal, el tornallom, tot el que havia. No? També el treball allornal, vale? Que era com un complement. També es podia fer el treball allornal per les cases grans, però era una cosa esporàdica, que es feia com a complement igual que els béns comunals i tal. O sigui, era una economia super diversificada. Vale? No és com ara que tenim el treball assalariat i ja està, i poca cosa més. I bueno, sí que és veritat que està sorgint tot el que està sorgint, com el que és l'exemple d'avui, però el majoritari és el treball assalariat i el capitalisme, que és el mateix. Però... Vale? Bueno, una cosa també que volia comentar, ja que parlo del capitalisme, del treball assalariat i tal, és que abans, i això per exemple surt en la sentència política de Guadalupe, els camperos deixaven, quan deixaven de pagar els tributs o els censos, etc., als senyors o al rei, els que patien eren els senyors, realment, perquè era el seu medi de vida, diguéssim, treure rendes, treure impostos i tal, no? I llavors, si deixaven de pagar impostos o tributs els pagesos, ells seguien vivint perquè tenien el control sobre els mitjans de producció, sobre la terra, sobre tal, no? Avui dia, quan fan vagues al capitalisme, els que pateixen són els obrers o els treballadors, perquè deixen de cobrar el salari i tot això. I el capitalista no es pot continuar, doncs, si ho té de diversificat amb la globalització i tot això, té fàbriques a tothom, a tot el planeta, no? I no pateix, no? O sigui, que és una cosa que s'ha d'entendre també, no? Que és això, no? Aquí surt aquí. Romans, visigots, musulmans, carolingis, apenas intervenen en les formes de organització política i econòmica en el món rural. El seu objectiu principal és l'obtenció de rendes i la recaptació d'impostos. Ara no, ara és el control total. O sigui, ara era rendes, una part normalment era amb espècie, no era moneda. Vale? O sigui, era un tant percent de la producció, si hi havia un any de males collites i tal, doncs era més que es donava als senyors. Vale? Era un tant percent. Vale? Però ara no és només l'objectiu, no és només això, és el control total sobre el mitjà de producció, sobretot el capitalisme. El que diu Gaspar Feliu és que això no ve de la mitjana, el tema de les comunals i tal. És molt més antic, de fet, jo crec que és la forma primigènia de tota societat natural. O sigui, quan s'estableix una comunitat en un lloc, quan no hi ha desigualtats encara, tot això no, tothom és igual, doncs el que es fa tot en comú. I de mica en mica sí que van sortint desigualtats i tal, no? I diu això, no? que l'origen del comunal estan les societats indígenes preromanes, vale? I que el que va passar quan van arribar els romans aquí, a l'imperi romà, doncs van topar dos conceptes de veure el món, no? diferents. No? L'individualisme romà, el del jus utendi et agutendi, el d'aquest d'ús i abús sobre les coses, va topar amb el comunalisme d'aquestes societats. No? I bueno, quan es va ensorrar l'imperi romà, la gent va tornar al món, a les muntanyes i al camp. Això ho detecta l'arqueologia a Catalunya, que es van deixar abandonar les ciutats, el món urbà, i la gent es van tornar a construir comunitats rurals, pageses i tal, i a més igualitàries. I això es detecta a l'arqueologia, per exemple, a les tombes dels cementeris d'aquestes comunitats,
es veu que no hi ha desigualtats, no es detecten en unes tombes a xovars o joies i tal, i en altres no, es detecta tot, tot molt igualitari, és una forma de detectar que tenen arqueòlegs, si és igualitari o no, no sé si tal. Es detecta també moltes eines de camperoles, de pallessos, i armes no es detecten, o sigui, no hi havia una élit constituïda, i que és una, i sí que es detecten mitjans de producció, fargues, forts comunals, etc. I el que diuen, per exemple, ho diuen diferents històries catalans, que eren comunitats de l'alta de mitjana, autàrquiques, autònomes, i que eren d'economia de subsistència. No? Bueno, el llibre surt de tot. Explico tot això, però també com es va desmuntar tot això, la crisi, tot això, no? I com es va arribar al cop de gràcia definitiu, que és la revolució liberal, amb la creació del sagrat que té propietat, que deien els propietaris liberals, parlant del sagrat que té propietat, que si baixes els decrets de les Corts de Càlix, que es poden baixar per internet, allà ho veus. Com va muntar tot això, van crear el sagrat que té propietat, que això no existia abans, d'aquest absolut ple, de propietat ple i absolut, i a més van crear l'Estat-Nació per protegir aquest sagrat de propietat. O sigui, van crear les dues coses a la vegada, la propietat plena i el guardià. Vale. I això, bueno, si estudies el segle XIX, va ser una guerra brutal, civil, a Catalunya es pot veure, de gent dels cas populars, pobres, que amb els tancaments i en tot el que havien fet de privatitzacions i tot això, van lluitar, o era lluitar contra els liberals, o convertir-se en proletaris de les ciutats, o anar, perquè no tenien ja mitjans de subsistència, o sigui, els béns comunals estaven tancats, o anar, ells seguien anant a buscar llenya, a buscar tal, però es trobaven amb la milícia nacional, es trobaven amb la Guàrdia Civil, que es va crear després també per controlar tot això. O sigui, la Guàrdia Civil es va crear sobretot per controlar, protegir les propietats, que la propietat, el sagrat de propietat que s'havia creat. Però no només això, no només ho fèiem amb coerció, amb la policia, amb tot això, per protegir tot això. També amb l'institució estatal, que es va crear al segle XIX. Aquí podeu veure, això és del Diccionari Geogràfic, Estadístic i Històric d'Espanya, del Pascual Mado. Pascual Mado va ser responsable de la desamortització que porta el seu nom, de 1855, que va ser la desamortització més bèstia contra els comunals, que va bé. Aquí a Catalunya ja hi ha hagut privatitzacions al segle XVIII i tal, vale? Que es van consolidar com a un sagrat de propietat el XIX. Però, a més, va haver desamortitzacions de béns comunals que després van venir a subhasta i tal, no? I també van crear els catàlegs de titularitat pública que no venien a la propietat, com a propietat privada, se quedava a l'Estat per controlar-ho. I estan en els CUPs o catàlegs de titularitat pública, els forets. I aquí surt el que Pasqual Mado va escriure un diccionari per fer tota aquesta desamortització. Primer va investigar tots els pobles de tota la península. Tenia un grup de gent que li ajudava, no va fer el sol. Però, i, vale, i bueno, per exemple, quan va anar a Barcelona, a principi va sonar a diferents pobles, va veure una cosa que no li va agradar i va escriure això, de Barcelona. Això és de Barcelona. No es de la ciudad de Barcelona, sino de la zona. Digo, observándose en casi todos los pueblos que desde una edad muy tierna acostumbran los padres a obligar a sus hijos a ir a los bosques ajenos a cortar leña y tirarla a sus casas, aquí está explicando que fue el costumbre de antic que es veía. O sea, la van a buscar leña y manaban las pis o van a ir a o lo que fos. Si eso no era una cosa, era de siempre, ¿vale? Aquí, claro, pero que va a crear la propiedad privada plena, pues eso era, entraban en conflicto, ¿no? Digo, la represión de este delito se va a convertir en un delito, pende tanto de los propietarios como del gobierno. Los primeros asociándose para la recíproca protección de sus intereses con el establecimiento de guardar y otras medidas que permite la ley. Por ejemplo, los propietarios podían jugar, podían tener vigilantes, sometentes, guardianes y tal, con armas y controlaban todo eso, ¿vale? Y el segundo, el Estado, por medio de la competente policía rural que se va a crear.
La falta de instrucción pública se deja conocer por las circunstancias de ser más frecuentes allí donde es menor. Los datos de violencia contra las personas. Donde ya instrucción pública, ya más respeta sobre la propiedad privada plena, sobre tal, ¿no? Cree la Junta Gobernativa lo mismo que nosotros queremos, y no puede dudarse que, generalizando la instrucción primaria y procurando que las escuelas y establecimientos de esta clase contasen como uno de los principales deberes la enseñanza de los principios religiosos, cimentando el sistema de aquello sobre la buena moralidad, se conseguirá suavizar las costumbres. Bueno, les farán un renta de survey a la gent y se implantarán un modelo, ¿no? Porque mientras no es fácil eso, a los niños, eso continuará. Introducir hábitos de respeto a las personas y a las propiedades y destruir por fin las inclinaciones funestas que han dejado empresas en los pueblos, las convulsiones y trastornos de que son víctimas hace algunos años. Porque, bueno, eso más de algunos años en algún siglo, ¿no? Como milenios, ¿vale? Y bueno, de fet, hi ha un documental molt bo que ha sortit fa poc, que comença el documental, és un d'una una nord-americana, comença el documental dient com es pot destruir una cultura mil·lenària en una sola generació. I dos punts, amb l'escolarització. I bueno, surt una sèrie d'exemple dels Estats Units, de com es van carregar tota la cultura índia. Per exemple, a Canadà va sortir fa poc un article que van segrestar els indígenes de Canadà i es van ficar els nens, els van escolaritzar. I, un drama, o sigui, que ara mateix pues, ja el tema, per exemple, recuperar el Comú de Vins, Soriguera recupera el Comú de Vins i aixeca un mort de pedra, de Ruiz, això és una notícia de fa poc, vale? O sigui, això del Comú una cosa que torna, i el següent, aquí no, només volia comentar dues coses que han passat després de sortir el llibre, no? Fa poc, al juliol, va haver una reunió d'especialistes catalans amb més comunals, historiadors, etc., que van fer unes jornades sobre el tema dels béns comunals, no? Un sistema d'organització del passat per gestionar el present. Van fer les jornades aquestes i van proposar la creació de la figura del comú de veïns per la governança dels béns comunals i tot això, ho han proposat. Van fer un informe i està, que es pot descarregar per la internet. Vaig baixar l'informe i surt el Comú Català, el llibre, com a referència d'aquest informe. O sigui, no sé, una cosa molt maca, no? De veure que, no sé, un llibre que no té una difusió, que no hi ha darrere una editorial important ni res, i ho estem fent de boca a boca, diguéssim, i no hi ha... És molt complicat, no? Però jo crec que és un tema que interessa i que està arribant, no? I la següent, el que va passar per mi, el que va passar a Tortellà, per mi va ser una experiència preciosa, no? El fet que l'EPIF organitzés això a Tortellà, un camp de treball, bueno, cada estiu es fan uns camps de treball per la Generalitat, per quan acaben els estudis els nois, pues fan, a Catalunya fan coses, no? I bueno, l'EPI va proposar un camp de treball sobre els béns comuns de Tortellà, de recuperar els camps de Tortellà, i es va apuntar, no sé si 30 nois, noies, per fer això, i també per estudiar amb els arxius de Tortellà, per estudiar la història d'aquests comuns, no? D'aquesta muntanya. I bueno, li vaig preguntar a l'EPI, li vaig preguntar això com se t'ha corregut, no? Em va dir que havia llegit el llibre del Comú Català i li va dir que pues, ja havia de fer alguna cosa, no? I, hòstia, de fet, jo, una feina molt bona, no? I ho he comentat en altres municipis que han anat a fer presentacions i han dit, hòstia, però nosaltres tenim comunals també, podríem fer un mateix. Per exemple, a Vilanova de Mellà, bueno, hem fet també camps de treball aquests. Bueno, i amb això volia acabar ja. Vale, pots passar? Sí, que no hi ha. Vale, ja està. Ningú ha de comerciar amb la terra, lucrant-se privadament, robant i assassinant, se la van quedar. I aixeca murs contra la nostra voluntat. Per lligar-nos de mans i peus, ells fan les lleis. El clergat ens ven al cel, amenaçant-nos amb l'infern, però no ens preocupem, el seu Déu sagrat engreixa els rics mentre els pobres passen fam.
d'espases no ens en calen, treballem plegats. No ens inclinem davant patrons ni paguem lloguer, senyors. Persones lliures som, tot i ser pobres. Aixequem-nos, digues, aixequem-nos per la glòria.